Soc la Montse Ribé i és una alegria veure com hi ha persones que posen molta il·lusió i molt d'esforç en ajuntar a gent que comparteix la mateixa passió, en aquest cas el cine. I aquesta és la sensació que tinc del Festival de Cine de Terror de Molins de Rei. I haver pogut fer una exposició de la feina de DDT fa uns anys durant el festival ens va permetre gaudir de tota aquesta alegria i il·lusió i vam sentir de veritat el cor que hi va posar la gent i la rebuda que va tenir va ser fantàstica i en aquell moment vam ser molt, molt feliços. Així que espero que disfruteu molt, molt del festival.